Fa 2 mesos que els cines d'Olot van tancar les seves portes. Aquest divendres, amb totes les mesures sanitàries i restriccions al 50% de l'aforament total, tothom qui vulgui podrà gaudir novament de la cultura audiovisual a la gran pantalla. Sí, mira, per Setmana Santa sí que és important dir que des del 26 de març fins al 4 o 5 d'abril, el dilluns, obrirem cada dia des de 3:45 i l'última sessió serà a les 8:45. Perquè la gent tingui temps de tornar a l'hora de toc de queda. El que intentem fer també és separar les sessions entre si per tenir una mica més de temps per netejar i que la gent no es concentri tant, a dir, entre halls i les zones comunes, que puguin venir més escalonadament. El cinema obre en pel·lícules com Nomadland, Pequeños Detalles, Monster Hunter, Raya el Último Dragón, Tom y Jerry i Godzilla vs. Kong. Moltes pel·lícules s'han anat posposant amb el temps i a partir d'aquest mes sortiran a estrena. A partir de l'abril, el cinema obrirà de divendres a diumenge, a causa de la baixada d'estrenes. Però a partir del mes de març, aquest, si no canvia el panorama actual, obrirà durant tota la setmana.